Hola de nou! Faig este vídeo per explicar un altre tipus de problemes que podeu trobar-vos a les activitats i crec que es veu prou bé, però de tota manera vaig a llegir per si no ho vegeu bé. El problema diu així. En Callosa el 30% dels xiquets i xiquetes van a l'Almèria, el 30% van a l'Almèria i el 25% van al Bernat. Sabeu que a Callosa hi ha 3 escoles: l'Almèria, el Bernat i el Mirambó, que és la de nosaltres. Aleshores, la pregunta que ens fa és: quin percentatge de xiquets i xiquetes van al Mirambó? Fixeu-vos que no està demanant un número, està demanant un percentatge. Aleshores, tenim, com es calcula això? Tenim el 30% que van a l'Almèria i el 25% que van al Bernat. Anem a veure quan van a l'Almèria i al Bernat junts, en total. Això es fa amb una suma. 30% més 25%, això és igual a el 55%. Val? 55% dels xiquets del poble que van a l'Almèria més Bernat. Bé, però no hem contestat a la pregunta. Es pregunta quan van al Mirambó, a la tercera escola. Aleshores, si en els problemes de percentatge n'hi ha una dada que no està explícitament en el problema, però que se sap. Se sap que el total de xiquets i xiquetes de Callosa és el 100%. El total és el 100%. Val? Si sabem el total i sabem el percentatge de xiquets que van i xiquetes que van a altres escoles, a les altres dues escoles, podem traure el percentatge dels xiquets i xiquetes que van al Mirambó. Això es fa així, amb una resta. Al 100% li llevem el percentatge de xiquets i xiquetes que van a les altres escoles. I ens trobarem el percentatge de xiquets i xiquetes que van al Mirambó. Això fem la resta i és el 45%. 45% de xiquets i xiquetes del poble que van al Mirambó. ¿Vale? Esta seria la resposta a la pregunta. La resposta a la pregunta que us han fet. Quin percentatge de xiquets i xiquetes van al Mirambó? El 45%. Molt bé. Però ara pot ser que el problema continuï i vos diguen: si en Callosa viuen 800 xiquets i xiquetes, quants xiquets i xiquetes van al Mirambó? Val, ara sí que no està demanant un percentatge, està demanant un número, el número de xiquets i xiquetes que van al Mirambó. I jo sé que al total en Callosa hi ha 800 xiquets i xiquetes i que el 45% d'aixòs 800, 45% de 800 van al Mirambó. Aleshores, això és el percentatge d'un número que hem vist en el vídeo anterior. 45% de 800, això és igual a... Com es treia això? 45 per 800 dividit o partit 100. Això és igual a 36.000 partit 100. Com resolvíem això? Que si llevàvem un 0 baix, el llevàvem dalt, si llevàvem un 0 baix, el llevàvem dalt, i ens dona 360 partit 1, que és igual a 360. I han trobat el número de xiquets i xiquetes que van al Mirambó. Recordeu sempre, quan teniu ja la resposta, fer una oració per a contestar a la pregunta.
360 xiquets i xiquetes van al Mirambó. Val? D'aixòs 800, 360 van al Mirambó. També vos podrien demanar el número de xiquets que van a l'Almèria o el número de xiquets que van al Bernat, que també el podríeu treure. 30% de 800 o el 25% de 800. Val. Si teniu algun dubte, consulteu-me. I crec que ha quedat prou clar, però si hi hagueren dubtes no patiu i consulteu-me quan vulgueu. Adeu!